Benvolguts, benvolgudes, vull anunciar la meva renúncia com a alcalde de Premià de Mar i el retorn de l'acte de regidor. Han estat més de 13 anys amb els que tinc l'honor de formar part del govern de Premià de Mar, 10 anys com a primer tinent d'alcalde i 3 anys com a alcalde. En el moment que vaig acceptar la responsabilitat de l'alcaldia, ho vaig fer pensant en que tenia la possibilitat de crear, de construir, d'atendre les necessitats de la població. I de fet crec que en gran part, durant la primera part d'aquest mandat fins a les eleccions municipals va ser així. Però arribades les eleccions municipals, l'equilibri, nou equilibri polític, va fer que la situació fos més difícil i aquesta possibilitat de creativitat doncs, es compliqués molt. També tinc la impressió de que la situació política actualment és increïblement complexa, tant a nivell estatal com a nivell autonòmic, com sobretot a nivell local. I en moltes ocasions passen per davant de les necessitats d'atenció de servei a la població aquells interessos partidistes o personals. Això fa que la necessària motivació i il·lusió per tirar endavant el càrrec d'alcalde doncs estigui en uns nivells molt baixos. A més, no vull enganyar ningú, no vull enganyar-me a mi mateix, si en aquests moments la força moral que s'ha de tenir per ser alcalde i per liderar el projecte del poble doncs no està en els nivells adequats. Aquesta decisió la vaig prendre, de fet, fa bastant de temps, quan la nau que pugui representar el govern es movia entre tempestes que la podien portar a la deriva. En aquell moment no hagués estat honest amb els meus companys de govern renunciar i em vaig fixar com a objectius per continuar endavant l'aprovació del pacte de govern amb el Partit Socialista de Catalunya i l'aprovació del pressupost. Un cop aconseguits aquests objectius, crec que és el moment d'arribar a un port entremig del camí, baixar i deixar que un altre capità porti la nau al destí final. Durant aquest temps crec que hem atès en gran part les necessitats de la població amb la dotació de nous equipaments, d'espais públics, l'aportació de recursos per atendre les necessitats de la població, tant a nivell social, educatiu com cultural. I sobretot crec que val la pena destacar la impecable situació econòmica en la que ens trobem. Quan vaig arribar devíem 11 milions d'euros als bancs, ara no devem res, i a més tenim uns estalvis, uns recursos de més de 4 milions per atendre les necessitats actuals. Per tant, i a més amb els impostos més baixos de tota la comarca, un 25% per sota de la mitjana. Crec que és una situació econòmica molt favorable perquè el nou alcalde amb l'equip de govern doncs, puguin atendre les necessitats socials que se'n deriven de la crisi actual. Vull agrair a totes les persones que han participat durant aquest temps, en primer lloc als regidors passats i presents, a tots els treballadors municipals, a les 20 persones que van formar part de la nostra candidatura en les darreres eleccions, aquelles persones que ens van donar el seu suport per sobre d'altres opcions i a totes les persones que sempre han volgut treballar per construir un poble millor. Aquelles altres persones que considerin que no he estat a l'alçada, ho lamento. Jo sempre he cregut que l'alcalde havia de ser l'alcalde de tots i que, per tant, havia de ser el gestor dels interessos de la seva població per davant de l'abanderat de cap causa. Crec que a partir d'ara els objectius que se'm plantegen seran molt més gratificants, doncs em penso dedicar a la meva família, a la Tere, als meus fills, a les meves netes, a la resta de família i amics i, si queda algú de temps, doncs a les meves aficions. I sobretot també vull destacar que sempre estaré a disposició del nou alcalde, del govern, per tot allò que em necessitin per ajudar a la bona governança de Premià de Mar. Moltes gràcies a tots. Fins sempre.